Podem continuar. I ara ja entrem en l'apartat de mocions. En tenim una, que és la moció del grup municipal republicà per demanar que els casals d'estiu deixin de ser considerats un servei municipal i doncs, en aquest moment passo la paraula al portaveu del grup municipal republicà, el senyor Torres. Gràcies, senyora alcaldessa. Nosaltres presentem aquesta moció amb un punt d'urgència. No és una urgència extrema, però més que res amb un punt d'oportunitat, no pas d'oportunisme, sinó d'oportunitat, perquè es dona el cas que en aquest moment detectem que hi ha un conflicte obert entre tres entitats del poble i el govern municipal a efectes d'un canvi del model de gestió dels casals d'estiu. Llavors, bé, nosaltres hem estat bastant temps treballant en aquest tema, hem escoltat molt bé les raons jurídiques i n'hem pres nota, hem parlat amb les entitats i al final hem arribat a una conclusió amb tot aquest tema. I la conclusió és la següent. Des de l'Ajuntament, des del govern municipal, se'ns diu que la raó per aquest canvi de model de gestió és una raó estrictament tècnica. I nosaltres no estem d'acord amb aquest principi. Nosaltres entenem que si bé és cert que existeix la raó tècnica i no diem pas que no hi sigui, nosaltres entenem que hi ha una raó prèvia a aquesta raó tècnica, que és que hi ha una decisió política, que és el fet d'això, el fet de considerar que els casals d'estiu són un servei municipal. El fet de considerar-ho té unes conseqüències jurídiques que fan que el canvi de model que s'ha proposat sigui necessari. Però és cert també que el servei dels casals d'estiu podria no ser considerat un servei públic, un servei municipal. Aquesta consideració, de fet, la tenen en alguns ajuntaments, però d'altres ajuntaments no. Hi ha ajuntaments veïns nostres, Sant Just mateix, que no consideren que els casals d'estiu sigui un servei municipal i, de fet, no és un servei d'obligat compliment, com sí que ho són d'altres, com la recollida d'escombraries, en què l'Ajuntament està obligat a fer-ho. En aquest cas, no és de prestació obligatòria i, per tant, entenem que perfectament l'Ajuntament podria decidir que no és un servei essencial i, per tant, no ho considera un servei municipal. I, a partir d'aquí, la raó tècnica i la raó jurídica desapareixeria. I, per tant, amb aquest esperit entrem a aquesta moció. Nosaltres volem que els grups municipals i, sobretot, el govern municipal es posicionin sobre aquest punt, sobretot. La moció és una mica més llarga, no la llegiré per no entretenir el ple en qüestions més tècniques, però en qualsevol cas ens interessa molt que cada grup municipal i sobretot el grup socialista es pronunciïn sobre si ho consideren o sobre el fet polític, sobre la decisió política de considerar que els casals d'estiu són un servei municipal. Perquè, repeteixo, perquè entenem que d'aquesta decisió se'n desprèn que després sigui necessari el canvi de model. Nosaltres, òbviament, en aquesta moció votarem que sí. Deia el portaveu del grup republicà que demanava l'opinió de tots els grups municipals i del govern municipal. Malauradament no obtindrà l'opinió del grup municipal popular en aquest moment, perquè ja vam manifestar-nos de forma meridianament clara a la Junta de Portaveus que no consideràvem que, malgrat, per suposat, és un tema d'actualitat a la ciutat el que és objecte d'aquesta moció, considerem que en ple estat d'alarma, en ple confinament, inclús al mateix ple on el conjunt de grups municipals on els agents econòmics i socials de la comarca hem aprovat un pla, deia l'alcaldessa, potser el dictamen més important de tota la legislatura, considerem que no és el moment de parlar d'aquest tema. Vull deixar clar que en cap cas ens manifestem en contra
dels drets que tots els grups municipals, tots els regidors tenen a l'hora de formular les seves mocions o d'articular la seva activitat institucional com ho consideren oportú. De la mateixa manera que quan altres grups municipals han considerat modificar per esdeveniments externs a la ciutat la seva activitat institucional, ho hem respectat, faltaria més, no? Però nosaltres no participarem ni en el debat de fons ni amb la votació. Em referiré en primer lloc a algun aspecte formal, de context i també de contingut de la moció per explicar el posicionament d'Esplugues en Comú Podem en relació a aquesta moció. Nosaltres tenim que explicar que, en primer lloc, que el tema casal ha estat objecte de seguiment per la majoria de grups municipals de la nostra ciutat des de fa mesos. Ja vam plantejar la nostra preocupació pel procés que havia sortit a la llum en la comissió de l'àrea social del dia 10 de març, on van tenir la resposta que era un servei subjecte a la llei de contractes del servei públic. En aquest sentit, nosaltres manifestem que ens hauria agradat molt que aquesta moció hagués estat consensuada. Havíem parlat des del minut zero amb les entitats des de sempre i ens havien manifestat les entitats la seva voluntat de presentar preguntes a aquest ple. Nosaltres, Esplugues en Comú Podem, van entendre que el protagonisme havia de ser de les entitats, que nosaltres faríem l'acompanyament al seu posicionament. En quant al contingut de la moció, hem de dir que no ens agrada el títol ni el punt número 1. Nosaltres creiem que ara sí que és el moment de la ciutat educadora en tot el seu potencial i això també és una responsabilitat municipal. Al mateix temps, nosaltres tenim que dir que hem de fer una defensa, com no pot ser d'una altra manera, de les entitats de lleure del nostre poble. Tenim constància de la bona feina feta amb una bona valoració no només de les famílies, sinó també de l'escola i de tot el poble. Si és així, nosaltres pensem que hem de defensar a les nostres entitats i no entenem que en un moment de crisi sanitària, social i econòmica no es pugui prorrogar la continuïtat del servei mitjançant el conveni, tal com havien apuntat en les comissions. El nostre posicionament, finalment, no pot ser més que a favor, si bé volem que es recullin a l'acta de la sessió d'aquest ple els arguments que estem exposant. En el sentit que cal procedir a l'anul·lació de l'expedient de contractació i procedir a la seva reformulació. Però cal engegar, i per nosaltres això és central, un procés de reflexió i de debat col·lectiu i treballar per aconseguir un pla de lleure de ciutat participatiu, partint del reconeixement que es mereixen las entidades de lleure del nostre poble. Gracias. Bien, desde el Grupo Municipal Ciudadanos de Esplugas, en primer lugar, sí que consideramos que decía el portavoz, señor Torra, pues que era oportunista, ¿no? Que era oportuna, ¿no? Pues nosotros pensamos que no, que es bastante inoportuna precisamente porque ya el concurso de los casals ya se ha producido, porque hay unos derechos ya de otras empresas, también alguna de Esplugas seguramente, pues que están en cuestión, por lo tanto llega tarde, no es el momento de discutir esto ahora, ni seguramente también por el momento actual, ¿no? Es que dice moció que presenta el grup republicà per demanar que els casals d'estiu deixin de ser considerats un servei municipal, no? I falta afegir, si vols, i així puc decidir jo, ha dit, qui farà aquest servei, no? Amb un conveni, no? I això seria el resum directament d'aquesta moció, no? Home, sembla una mica de forçar, una mica no. Estem intentant forçar la llei perquè tot continuï igual, no? I per sempre, perquè a més ho estan fent bé, no? En fi, em sembla que ens hem d'adaptar, que això, el secretari, si fa un informe dient que això és un servei municipal, doncs el que pensi un polític o un altre, doncs per nosaltres està fora de lloc, no? No hauria de ser discutible, o no podríem fer alguna cosa en contra d'un informe positiu
del secretari seria denunciable, com a mínim nosaltres ja li vam dir també a l'entitat, denunciaríem aquest fet si algun partit polític vol fer un conveni amb un informe contrari del secretari, però la part del servei municipal, doncs, en cap cas, no? Després, una altra cosa que també es dona per sentat, doncs, no? I que estan funcionant bé. A nosaltres ens consta que sí, sobretot dels espais Purnes i de Pubiacases no tenim cap incidència significativa, però no tant, igual no es passa igual amb Espluga-Viva. Hem tingut alguna acció molt política que dintre d'un casal nosaltres ho trobem absolutament fora de lloc, absolutament. I potser segurament si fóssim els responsables polítics en aquell moment del govern municipal, aquest conveni tampoc s'hagués renovat en aquestes condicions. Per tant, inoportuna la moció, no ens agrada tampoc com s'ha enfocat, no veiem tampoc, no trobem bé que una entitat o aquestes entitats que facin la seva veu, que la presenti un partit polític, que no sigui de consens, es podria haver fet d'una altra manera. Aquestes preguntes que ara vindran després del ple ens han demanat opinió, aquest per nosaltres no era el camí ni la forma i per tant no estem d'acord. I bé, defensem que la llei de contractes s'ha de complir, que es poden presentar al concurs, per tant, el concurs que està en marxa també genera, diguéssim, drets a les empreses que estan participant i bé, només a les entitats que estan afectades, són d'Esplugues, doncs animar-les a que facin l'esforç d'adaptar-se a la llei, que es presentin al concurs i vinent, perquè això aquest em sembla que és d'un any d'aquest any i del que ve, vull dir que no és per sempre i tindran les seves opcions, no només a aquesta ciutat sinó a d'altres, i que la llei estem obligats a complir-la i per tant el nostre vot per plantejament de la moció, que el que vol al final és retorçar aquesta llei per dia a dia, a veure qui fa el conveni i més si és del meu ram millor, no? Doncs això sí que estem nosaltres absolutament en contra, en aquest cas i en qualsevol altre que demani el mateix. Per tant, el nostre vot és en contra absolutament. Bé, doncs he de dir que la moció que ens presenten avui jo crec que no és una proposta més o no és una proposta moltes altres vegades no més genèrica. Jo crec que és una proposta de calat, per tant, em permetran que m'estengui una miqueta en explicar el nostre posicionament. I dic que és de calat perquè, en el fons, el que estan demanant vostès amb aquesta moció és canviar el servei de casals d'estiu d'un servei públic i d'interès general a un servei privat. Per tant, entenc que és quelcom significatiu, la proposta que ens estan fent. A més, entenem que fan una proposta perquè sigui privat, però, evidentment, també compten amb que pugui haver-hi subvenció pública o recolzament públic al desenvolupament d'aquest servei. No és només que si les entitats de lleure han de fer els casals o no, estan fent un canvi del model d'un servei que nosaltres pensàvem que estava clar que es tractava d'un servei essencial o públic. Així, per exemple, ho deia el grup d'Esplugues en Comú Podem, malgrat defensar això, tot i així han votat a favor de la moció, quan al punt 1 el que diu és que deixi de ser un servei municipal. Si més no, ens sobta perquè sabem i coneixem de la seva voluntat i arguments que han fet servir en d'altres ocasions per defensar els serveis públics i municipals. Els casals d'estiu, des del principi, és un servei públic ofert per l'Ajuntament, el que, això sí, han prestat, aquest servei l'han prestat directament les entitats de lleure de la ciutat i, a més, ho han vingut fent històricament, amb un format o amb un altre, perquè hem tingut contractes i hem tingut convenis, però, en tot cas, el servei sempre ha estat públic, sempre ha estat ofertat directament per l'Ajuntament i la prestació d'aquest mateix servei públic sí que ha estat fet per part de les entitats de lleure de la ciutat. En segon lloc, diuen també que és l'equip de govern municipal qui considera que es tracta d'un servei municipal. Ja he fet referència, i sí, certament, nosaltres pensem que ha de ser un servei públic d'interès general i que, per tant, ha de ser un servei municipal. Per la seva naturalesa, com deia abans. Però ja dic que no només és que l'equip de govern ho consideri, és que en aquesta situació, en condicions de servei, el secretari municipal també diu inequívocament es tracta d'un servei municipal. I, per tant, no és només una posició política, que ho és perquè volem que sigui públic, però sinó que, a més, també entenem que a través que per la llei també s'entén que és un servei municipal. També diuen que el contracte que ha sortit de licitació imposa unes mesures tècniques i econòmiques de gestió que les entitats consideren inassumibles. Potser així ho consideren les entitats, és evident que poden veure-ho o considerar que existeixen aquestes dificultats. Però nosaltres hem de dir que creiem que a la pràctica no és així. La prova és que s'han presentat ofertes al concurs per part d'entitats
que no tenen ni una dimensió ni una estructura molt superior a les de les entitats locals, que, per altra banda, sabem que és consolidada i molt capaç, com així han demostrat moltes altres vegades en la prestació de les seves activitats i dels seus projectes. Sí que ens ha sobtat, és veritat, que les entitats de lleure no s'hagin presentat al concurs, perquè, a més, considerem que per la seva experiència, pel seu coneixement del projecte, així com pel bon servei que han vingut prestant en el desenvolupament dels casals d'estiu i considerant també el seu arrelament i vinculació a la ciutat i el treball permanent que fan durant tot l'any amb els nens i nenes i amb el propi Ajuntament en diferents projectes, semblava que es trobàvem en una situació de partida de coneixement del propi projecte, doncs, en una situació avantatjosa, com a mínim per presentar-se i poder competir amb la resta de projectes que s'haguessin presentat. Per això ens ha sobtat que no ho hagin fet i, a més, teníem l'experiència, és veritat que fa molts anys ja, però que la taula d'entitats de lleure en el seu dia es va crear amb la finalitat de presentar-se també conjuntament a un concurs precisament per la gestió dels casals d'estiu. Per tant, entenem que, encara que fa molts anys, sí que comptaven amb aquesta experiència. Afirma, per altra banda, també que la decisió de l'Ajuntament, que recordo que el canvi ve donat per donar compliment a la llei, que els més perjudicats per aquest canvi seran els infants i joves d'Esplugues que perdran l'opció de casals d'estiu amb un model propi de proximitat d'èxit contrastat. I també diuen que el fet de provocar un concurs pot provocar la davallada dramàtica de la qualitat dels casals d'estiu. Unes afirmacions que, si més no, a nosaltres ens semblen una mica agosarades, perquè vostès ja assumeixen i ja ho han dit que si continua sent servei municipal, doncs, evidentment, hem de complir la llei i cal que surti el concurs. Per tant, el que es plantegen és que l'Ajuntament renunciï a la titularitat pública i municipal d'un servei que a tots els efectes considerem que és d'interès general. Fins i tot m'atreviria a dir que avui en dia, i en la situació que estem més encara, no és només un servei d'interès general, sinó que és probablement una necessitat. Per tant, no podem estar d'acord. No podem estar d'acord ni molt menys amb el seu plantejament. I per concretar arguments, doncs, repeteixo, l'Ajuntament ha organitzat sempre i impulsat els casals d'estiu, que han gestionat històricament les entitats de lleure de la ciutat, que, a més, de forma satisfactòria. La llei de contractació pública estableix que si és un servei municipal s'ha de treure a concurs i en concurrència competitiva i que això no és una opció. Això és així. Encara que sigui en la millor voluntat del món. Bé, entendran que amb els arguments que he posat sobre la taula, i com deia, una moció que toca el moll de l'os, jo crec que no és baladí, d'un servei dels casals d'estiu com perquè siguin públics, per tot el que he expressat entendran que el nostre posicionament sigui en contra. Un minut. Per agrair a tots els grups l'esforç que han fet per posicionar-se i per posar de manifest el que pensa cadascú sobre aquest tema i per posar de relleu les discrepàncies, òbviament, que hi són i que, com bé diu el senyor Sanz, són de calat. I, per tant, gràcies a tothom. Som conscients que el format en videoconferència no és el format òptim per tenir un debat d'aquest tipus i, per tant, per això agraïm doblement l'esforç que ha fet tothom i tant els que han votat que sí com els que han votat que no, com el grup que no ha votat, també li agraïm. Gràcies.